coses encarades perquè eren frenades cap a Castelló, associades a aquesta aproximació que es va apostar i que pels propers dies farà que el temps sigui més segur i hi hagi més possibilitat de ruixats al nostre país. De moment aquestes dades de ruixats sobretot en les zones de muntanya de l'interior i es desapeguen la distribució terrestre de Tarragona o l'Estirà, on les pluges podrien haver dispersat també generalitat. Temperatures sense canvis a l'extrem nord més clarianes, doncs que s'aproximen als 25 graus, amb resta un talent més baixes. Demà, com dèiem, la possibilitat de ruixats serà més important, sempre aquestes precipitacions molt més probables a tot l'interior, disperses únicament a la petita festa i amb aquesta tendència de cara a dimecres. Ara repassem algunes temperatures a la Granada del Penedès 19 graus, Girona, Pallars Jussà i les Cues del Francolí, a la Conca de Barberà 18, i ara a la Cerdanya 17 graus de temperatura. Continuant aquest any, els exàmens de selectivitat que comencen demà estaran més adaptats als alumnes dislèxics i als hiperactius. En aquesta convocatòria s'examinaran una vintena d'estudiants amb aquestes característiques. Els estudiants amb un dèficit d'atenció tindran més temps per fer les proves, rebran un control específic dels professors que vigilin l'aula i participaran a la primera fila de la classe per evitar dèficits tècnics. Tot plegat per aconseguir més equitat a l'hora de fer les proves, segons ha explicat a Catalunya Informació el secretari del Consell Interuniversitari de Catalunya, Xavier Galant. En principi és sempre d'igualtat d'oportunitats i aleshores tot el que sigui facilitar el que a nivell social es facilita, doncs hi som, és a dir, no fer cap tracte més especial del que